que hace poco he dado a luz y estoy dándole el pecho a mi bebé. Y me duele muchísimo la espalda, pero mucho. ¿Qué tengo que hacer para poderlo solucionar? Per un mal d'esquena, doncs, sobretot hem de procurar que estiguis amb l'esquena molt còmoda, que estiguis recta, posar-te un coixí, per exemple, vigilar com poses les espatlles, que no estiguis forçant un costat més que l'altre, i sobretot també amb l'esquena recta i que el crio t'agafi bé el pit. Si tot i amb això te segueix amb mal d'esquena, a veure si és molt fort, també pots anar al metge de capçalera. Però d'entrada suposem que amb les postures sobretot és amb el que te pots donar més bé. Després també podríem fer esmirar, fer algun exercici o una cosa que te pugui anar bé. Fem les classes després també de postpart, amb aquestes classes us ensenyem doncs, 4 exercicis que pots fer. Però sobretot crec que amb la postura que tinguis l'esquena recta i el crio ben posat al pit, probablement, i si no després també la teva parella una mica de fregues i així que t'ajudi.